Volia fer quatre pinzellades, quatre ibicenques, eh? Com un parell. No sé si quatre, vuit, no les he comptat, però idees soltes, diríem. La primera la teníeu a la portada, que algú pot dir, Eivissa, això és Formentera, eh? El primer que pot xocar. I jo crec que no mos hauria de xocar en absolut, perquè l'Institut d'Estudis Eivissencs, encara que té aquest nom que històricament és Eivissencs, des dels orígens, traduït, perquè quan es va fundar era Instituto de Estudios Ibicencos, sempre s'ha ocupat no només de l'àmbit de l'illa d'Eivissa, sinó també de Formentera, en els seus estudis i en tot. I la revista Eivissa igualment. I, de fet, aquest número no és un exemple. Tenia un parell de coses de Formentera de pes, importants, i si no fossin a la revista Eivissa no els trobaríem enlloc. Per tant, crec que és bo reconèixer que la revista Eivissa no és una revista tancada en l'illa d'Eivissa, és una revista que sempre ha tractat Formentera amb molt d'amor, s'ha de dir, integrant Formentera com una cosa nostra, també. Jo de vegades dic que em sento tan formenterer com a eivissenc, perquè, clar, enteneu-me, jo som de Dalt-Vila, però si vaig a veure sa cala, també sent que sa cala és meua i també sent que Formentera és meua. Per tant, em sent tan bé de Formentera com de sa cala com de Dalt-Vila. Bé, dit això, avui conflueixen una sèrie de coses en aquest número. Primera, ho ha dit la Jèssica, que hi ha un article de Maurici Cuesta, i això em fa pensar en el seu pare, aquí li vull dedicar aquest record també, perquè ell va ser el qui va dissenyar la portada del primer número de la revista Eivissa de la tercera època. Aquella portada que alguns recordareu que tenia, bé, segurament aquí encara n'hi ha exemplars, que tenia aquelles quatre barres, com que era el primer número, era amb pocs colors en portada, crec recordar que només hi havia quatre barres vermelles, i la resta era una fotografia en blanc i negre, si no record malament, no ho sé, eh? Però vaja, aquell disseny que combinava Eivissa amb tots els noms d'Eivissa en àrab, en fenici, en castellà, és a dir, que va durar, no sé, fins al número 8, crec recordar, o 7, fins a 7. Fins a 7. Això és la primera cosa que em ve una mica en el cap. La segona, bueno, el primer contacte que vaig tenir amb la revista Eivissa, quan vaig arribar a Eivissa, perquè vivia fora, va ser justament arran del número 7. I varen ser els que llavors duien la revista, que crec recordar que el director era en Cristòfol Grau d'Arellano, que no hi és, però ja, en fi, crec que també és una persona que ha treballat molt per l'institut i per la revista. I no sé com va ser, que varen pensar en jo perquè ajudar, supos que era un jove d'aquells que, mira, ha vingut per aquí, té ganes de fer feina i té temps, i ja està bé. Ara, si estiguessis per aquí, també t'enganxaria. Seria lo meu. Bueno, els casos que em vaig integrar, diríem, en aquell grup que hi havia en aquells moments, que bàsicament eren Pep Marí, en Guillem Gómez, i jo era l'aprenent. I no sabeu com se n'aprèn de molt amb dos mestres com en Pep Marí i en Guillem Gómez corregint. I fins i tot, per molt que se n'aprengui, després encara es fan cagades, si em permeteu la paraula, després en comentaré alguna, perquè vegeu que hem de ser autocrítics, també. Bé, el cas és que d'aquells contactes, no?, amb en Guillem Gómez, número 7, que encara es feien galerades totalment manuals, i en Pep Marí, per cert, que m'ha enviat un mail felicitant-nos a l'institut per aquest nou número de la revista. Ell no pot ser aquí perquè és fora avui, però està molt content que la revista continuï, tingui continuïtat, i a més, també vull dir que el disseny interior, és a dir, així com el disseny de la portada era d'en Maurici Pare, el disseny interior de la revista, al llarg de molts de números, va ser d'en Pep Marí. Es va perdre durant uns números, no sé per quina raó, però es va tornar a recuperar. El vàrem recuperar, no recordo en quin número, us ho podria dir, si interessàs. En el número 52, vàrem recuperar el disseny interior que feia en Pep Marí. Procurant ser fidels, perquè, clar, ell no està darrere cada número. Això és una altra cosa. Seria curiós un dia veure les interioritats de com es fa un número, no? Perquè també hi ha molt d'anecdotari amb això. Però bé, procurant ser
fidels a les seves idees, cosa que a mi ja em treu la son moltes vegades. De vegades quan el veig vaig amb més por d'allò que a veure què em dirà, a veure si em dirà que tal pàgina o tal altra l'han feta. I no, de moment va dient que més o menys es respecta allò que havíem dit, cosa que em tranquil·litza. Bé, avui també tenim la Jèssica, que és una filòloga jove, que fa poc que es dedica. Diu ella que és la primera vegada que fa una presentació, però segur que en farà moltes més. I a mi em recorda també els meus inicis, no? Quan vaig començar aquí, que no sabia res. Jo no tenia ni la carrera, ella sí, jo no tenia ni els estudis acabats. Ja vaig començar aprenent amb dos grans mestres, però res més, no? I ella ja té una formació acadèmica, que això, evidentment, les noves generacions tenen això a favor seu que no teníem nosaltres fa 40 anys. No? Per tant, crec que és una cosa que servirà perquè en el futur les coses encara vagin molt millor que no ara. Bé, dit això, per mi, les revistes, cada publicació, és com un fi, salvant les distàncies, ja sé que no són persones, però no deixa de ser com aquest producte que crees, que surt i que té vida pròpia després, ja, amb els seus errors també, i amb els seus defectes, però que una vegada que l'has fet ja perds el control i ja s'ha acabat. Tots els que us dedicau a fer articles sabeu què és això. Feis un article, el poliu moltes vegades, el rellegiu, el corregiu, l'enviau, i de vegades quan l'heu enviat deies, se m'ha escapat allò. Bueno, això, si sou a temps encara es corregeix, però de vegades quan ja s'ha publicat. Vaig posar tal data i està equivocada. O vaig posar aquest peu de foto i està equivocat. O, bueno, són coses que m'us passen. I en totes les revistes també hi ha aquestes cosetes. Hi ha com els barrugats, ja sabeu que antigament la gent que treballava en els diaris i les impremtes parlava dels barrugats, no? Els barrugats eren els culpables de tot el que passava. Tot el que sortia malament, això és culpa dels barrugats. Jo me'n recordo quan portava de Pintant Ample. Recordeu de Pintant Ample, les pàgines que sortien de l'Institut d'Estudis i Guissens encara en temps d'en Franco, els diumenges? A mi m'ho varen encomanar també, m'ho varen encolomar en Isidor Maria en Frederic Bofill, que ells ho varen posar en marxa, i com que ells se n'anaven fora després, quan acabava l'estiu, necessitaven algú que li donés continuïtat. Bé, i d'Ombes Verderes, que sempre teníem problemes per publicar cosetes en de Pintant Ample, la culpa quan desapareixia un article, quan no sabia què havia passat, quan un original s'havia perdut, no era com ara, que ara deies, no, un moment que ho recupero, del meu mail que et vaig enviar i ho torno a imprimir, no. És que abans es perdia un original i s'havia perdut. I també era sempre culpa dels barruguets. Bueno, dels barruguets, en altres també m'ho han fet de passades, També m'he oblidat d'articles, jo recordo un article d'en Vicent Ribas Cabedo, que ara no hi és tampoc, però que havia de sortir en el número 49 i no va sortir, perquè s'havia traspaperat i no s'havia empossiblat, i no sabíem per on parava. El vàrem recuperar i finalment va aparèixer en el número 50. Un escrit, justament, això que comentàveu, dels aforismes d'en Bartomeu, que havia d'aparèixer en el número anterior, i també per algun barruguet que degué pensar que sí, potser és per el Pitius, potser és per la revista Ibis, sigui per la raó que sigui, no va sortir en el número anterior i apareix ara. Aquelles coses també mos passen a nosaltres. Barruguets. Els barruguets fan moltes punyetes de vegades també en els que feim de correctors. Ja us deia abans que us comentaria alguna cagada. Els que som perfeccionistes, mos agrada que tot surti bé, però som conscients, home, som un dels perfeccionismes en Pep Maria, ja ho sabeu, que l'estimam molt, però clar, la revista Ibiza quan la duia ell tardava en sortir. Sortia perfecta, tot s'ha de dir, però clar, la perfecció té un preu. I en canvi nosaltres ara procurem que surtin dos números cada 6 mesos i això té un cost també. I aquest cost vol dir que la perfecció ja no és com... no és la perfecció d'en Pep Marí. I per tant hi ha cosetes que... Però clar, saben mal quan són errades importants. I perquè vegeu que moltes vegades les coses s'aprenen equivocant-se. Hi ha un error que vaig cometre en una correcció. Me la va fer saber immediatament Antoni Ferrer Abarthas, un article seu, tampoc no és per aquí, però segur que li fareu saber, i si no ja li diré jo.
m'ho va fer saber i clar, quan m'ho va dir em vaig quedar de pedra, però després ho vaig estudiar i vaig veure que efectivament tenia raó. I us diré quina era la correcció. Resulta que hi ha la paraula, si mirau en el diccionari, trobareu es modi, modi, com una mesura de capacitat, que es veu que té un origen ja en els romans, i, clar, en els documents de la universitat es parla de modins, i segurament per aquest excés de cel meu li vaig canviar els modins per modis, i, clar, resulta que no és el mateix. Quan m'ho va fer notar i ho vaig estudiar a fons, vaig veure que, efectivament, els modins nostres són els almodins catalans. Aquestes parelles les tenim moltes vegades, parelles que tenen l'article aràbic incorporat en uns casos i en altres no el tenen, sense anar més lluny, xàvega o aixàvega, amb article raval o arrabal, és a dir, amb article incorporat o sense article. I aquí passa el mateix, i resulta que si buscau en el diccionari trobareu almodí, això sí, paraula aguda, amb accent a sair, però no trobareu modí. I en canvi trobareu modi. I clar, resulta que els modins d'Eivissenc són almodins. Per tant, imagineu-vos, no sabia on amagar-me quan vaig veure això. Però bé, són aquelles coses que m'ho passen de tant en tant en els correctors, també. Problemes amb els blaus, també. Ui, Déu meu, en les portades. Sabeu que aquelles portades són precioses. Ja n'han fet unes quantes amb blaus, eh? Però no sabeu de vegades els problemes que generen els blaus en els de les impremtes. Perquè queden alterats, no queden igual. Jo no n'entenc d'això, eh? De quadricomies i coses d'aquestes no n'entenc. Sé que de vegades s'han hagut de fer proves i més proves fins a treure, recordo una portada que era d'en Enric Riera, un quadre així de fa uns anys, de Formentera, veus? De Formentera, tinc moltes coses de Formentera. Per cert, aquesta foto de Formentera està feta per un Eivissenc que viu a Formentera. És igual, si és que... I doncs, aquesta portada d'en Enric Riera m'ho va fer patir molt. Unes quantes proves i no hi havia manera de donar amb aquell blau, que deies que no, queda alterat. És a dir, aquest blau de sa fotografia és preciós i és blau quan el passam a revista, queda horrible. I clar, no podia ser, s'havia de fer alguna cosa. I jo recordo que en l'enciclopèdia m'ho havia passat això també. O sigui, que els blaus de vegades donen molts de problemes. Però bueno... faltes se n'escapen a cada moment, i en el meu cas el culpable som jo, perquè clar, després de totes les revisions que pot passar, finalment la meva revisió és meva, és l'última, i de vegades hi ha coses que les poso jo. Allà on veig que afegeix una fotografia perquè no n'hi ha, evidentment el peu de foto l'he de posar jo, perquè l'autor n'hi ha vist la fotografia, i per tant si hi ha una falta en aquest peu de foto és meva. No les busqueu, n'hi ha una. Però ja es veu que és una falta d'aquelles d'escriure de pressa, que la revista ha d'anar tal dia a impremta i que se t'ha escapat una cosa i tres paraules més endavant està ben escrit. Coses que passen. Bé, per dir més barruguets, el número 51, no sé si ho recordeu, que ningú sap que és el número 51, perquè en la portada no ho diu, has d'obrir dins i veure que és el número 51 i que és de tal any i tal, però la portada no ho diu. La portada només diu Eivissa, que és un número que hi ha una fotografia d'en Millán Gómez, i crec que una de don Joan Marí Cardona, una fotografia dalt i una baix, i aquella revista no diu quin número és, però bé. Com es fís, les revistes o les publicacions també de vegades surten més gordets, o surten més prims, o més febles, de vegades són més primerencs i volen néixer abans d'hora, i de vegades es retarden una mica. En aquest cas, s'ha retardat una mica. El fet que retardàs també no tots són desavantatges. Això ens ha permès incorporar dos articles que han arribat a última hora. Un d'ells molt interessant, el d'en Joan Albert, d'aquesta excursió, per cert, amb unes il·lustracions fantàstiques, increïbles, és un document preciós. I un altre d'en Marià Torres, que també és un tema prou d'actualitat, comentar el llibre d'en Miquel Peste, que encara que sigui un llibre, et diríem, bé, que no està fet per un filòleg, però incorpora materials que m'ho són d'utilitat. I amb això jo crec que, una mica fent un resum també del que deia na Jèssica, que abans parlava de l'article aquest de lingüística,
ja no us afegiré gaire cosa, és un article molt interessant que apunta unes particularitats de la parla de Formentera. I ho fa des d'una perspectiva molt tècnica, molt, molt seriosa, molt científica. Ja entenc que per a algú se li pot fer feixuc el tema, però no oblidem que la revista Eivissa té un doble vessant, sempre. Té un vessant de divulgació, de donar a conèixer a les eivissans, a la població d'aquí i a la de fora, coses que s'han investigat abans, que s'han estudiat abans, però també, de vegades, fer recerca nova. Aquest article d'en Àngel Custòdia sobre Formentera és nou. I l'article aquest de la parla formenterera de com combines pronoms febles darrere un darrere es verb és nou. Per tant, està bé que publiquem coses que són talment d'erudició, que són de recerca, perquè això també estimula. I al mateix temps que donem a conèixer les coses que es van sabent en diferents llocs. No? En el tema de creació literària passa igual. Sempre ho hem combinat, abans ho comentàvem. Aquí sempre hi va col·laborar des de la primera època de la revista Eivissa, quan es deia Eivissa i es publicava a Ebussos, escrivia gent com en Guillem Gómez, en Cosme Vidal Llàcer, en Enrique Fagarnés Cardona, gent que llavors ja es considerava bona, però això no llevava, no traia, perquè gent que començava o que volia fer alguna provatura que també hi publicàs coses. I això mateix ho continuem fent, és a dir, publicar gent bona, entre cometes, però també gent nova que vol ser bona i que algun dia ho serà. A veure, en Jan Serra quan va començar ningú pensava que guanyaria un premi d'octubre, uns anys més tard, no? I el va guanyar. Per tant, clar, la valoració que feim moltes vegades de la gent s'ha de fer amb una certa perspectiva. Jo crec que és important també oferir aquesta tribuna a la gent que té menys oportunitats. Al costat de gent que, evidentment, no té cap dificultat ni per publicar llibres ni per publicar les revistes que vulgui. Per tant, jo crec que això és una doble funció que la revista Eivissa l'ha vingut complint sempre i en aquesta tercera època també, i que espero que continuarà complint-la. Així que jo, per part meva, ja n'he fet massa de pinzellades. A lo millor he pintat de massa el quadre i l'he pintarrutxat. Així que per part meva ho dono per acabat. Gràcies. I perdoneu-me, no ho he dit, però la satisfacció més grossa de totes és trobar-se amb tants d'amics avui.